Bon dia, titis, bon dia, solletes. Bé, ja han passat els Reis, han passat el Nadal sencer, ha començat l'any i ja estem a punt d'acabar el primer mes, de fet. De fet, els Reis aquí a Suècia no han passat, perquè els suecs són una mica estranys, però sí que ha nevat, que per mi és un dels millors regals que em poden fer. Arribo tard per festes nadalenques, però us porto un regal preciós. Avui us porto una recomanació de llibre, és a dir, que per un dia em converteixo en booktuber. Acabem de deixar enrere el 2020, un any complicat. De fet, segurament el desig més demanat és que acabi el 2020 i que torni una mica a la normalitat, si és que existeix aquesta normalitat que tant ha durat abans. Que acabi la pandèmia, que acabin totes aquestes desgràcies que sembla que no paren de passar. Però de fet és que ni que mirem endarrere ja veníem d'un bon forat negre. És a dir, les desgràcies no paraven de passar darrere desgràcia, els titulars dels diaris sempre eren catastròfics i les xarxes socials ens posaven a tots una mica nerviosos a vegades. El món és un drama. O ho és. Avui us porto Factfulness, un llibre escrit per Hans Rosling. Una de les cites destacades a la portada de Barack Obama és "A hopeful book about the potential for human progress when we work off facts rather than our inherent bias." O com a subtítol, 10 things were wrong about the world and why things are better than you think. En aquest llibre, Hans Rosling ens dona 10 raons, 10 maneres per entendre una mica millor el món, per aconseguir que aquests tristos i foscos titulars no ens amarguin la vida. Aprendre a ser crítics i veure una mica la llum. I és que necessitem una mica d'optimisme, o si més no, una mirada objectiva. Com diu en el llibre, el món pot estar en un lloc dolent, però no per això no està millorant. I en el llibre no només ens donen dades boniques i optimistes, sinó que, i per mi això és el més important de tot, ens dona eines per poder entendre aquestes dades, per poder discernir i per poder preparar-nos una mica per totes aquestes notícies amb les quals ens bombardegen cada dia i més ara en temps de Covid. L'actor és suec. De fet, va estudiar a la universitat on estic estudiant jo ara i treballava en l'àmbit de salut global. A més, també feia molta feina de divulgador i us deixo aquí sota la TED Talk que va fer, que és espectacular. I és un dels creadors de Gapminder. Si no coneixeu la web, us recomano molt que li feu un cop d'ull, us deixo també aquí sota el link. El que bàsicament intenta fer la web és acabar amb falsos mites, i ho fan de 3 maneres diferents. En primer lloc, a través de preguntes i tests com aquest d'aquí, amb el qual podem veure nosaltres mateixos quin és el nostre nivell de coneixement real del món. En segon lloc, amb un visualitzador de dades, que és espectacular, amb el qual es pot veure, comparar diferents paràmetres i veure si hi ha correlacions i temes d'aquests, que és molt, molt xulo. I en tercer lloc, a través del Dollar Street Project, que és un projecte molt interessant fet per Anna Rosling Rohlund. Bàsicament van a per tot el món fent fotos de diferent gent i de les seves formes de vida amb diferents incomes, amb diferents sous. I així pots comparar com viu una persona amb un salari de X aquí, allà o més enllà. I en el llibre fa una miqueta de cada una d'aquestes coses, és a dir, a través de la divulgació científica fa una mica dels tests, és a dir, explica aquests resultats dels tests i com arreu del món la gent ha respost, ensenya una mica de fotos també per il·lustrar i perquè veiem una miqueta més com és aquesta realitat. I a més, també hi ha visualització de dades, hi ha dades per tot arreu perquè al final les dades expliquen molt bé el món, tot i que no ens hauríem de basar només en aquestes per entendre'l. I tot això a la vegada amb històries inversemblants però reals de la seva vida per il·lustrar cada concepte, que realment són espectaculars. Focus on me. Focus on me. Vinga, càmera. Tu pots. Bé. I és per això que us vull recomanar aquest llibre, perquè estudieu el que estudieu, treballeu del que treballeu, sigueu com sigueu, segur que us beneficiareu d'entendre una miqueta més el món real i també poder veure què és el que s'amaga darrere les dades. Al cap i a la fi vivim en un món ple The fake news. I és una necessitat poder tenir eines per combatre-les. I per què us ho dic ara, això? Per què us recomano aquest llibre ara i no per Nadal o per Sant Jordi? Doncs perquè potser no hi ha Sant Jordi, o potser sí, però és que m'és igual, perquè els llibres s'han de regalar tant si és Sant Jordi com si no. És igual la data, és a dir, trobeu qualsevol excusa per regalar-vos llibres entre vosaltres, però també vosaltres mateixos, i per llegir, perquè llegir és bonic. I feu-me un favor, i si realment us voleu comprar el llibre, que també podeu anar a la biblioteca, que la biblioteca és fantàstica, però si realment voleu comprar-vos el llibre, confieu en la vostra llibreria del barri.
I fins aquí el meu vídeo de Booktuber. Booktuber? Diré Booktuber, sona més català. I fins aquí el meu vídeo de Booktuber. Espero que, si voleu seguir la meva recomanació, us agradi molt. Per mi, ja us ho dic, va ser una lectura superinteressant i superil·luminadora. I bé, com sempre, aquí sota teniu les meves xarxes, @soctastaulletes, em podeu trobar a Twitter i Instagram, i aquí teniu alguns vídeos més meus, de ciència o no tan ciència. I si voleu subscriure-vos, doncs estareu més al dia a qualsevol últim vídeo i ajudarà una mica. Fins aquí tot. Bona nit, titis. Bona nit, estelletes.